Cruïlla d'Europa. Un programa dirigit per Teresa Carreres amb la col·laboració del cardiòleg i divulgador científic Joan Batlle. Compromesos amb la salut, el medi ambient i la pau en un món just. Hola, què tal? Com esteu? Aquesta setmana tenim tres convidats de luxe per parlar d'un tema de màxima actualitat, la intel·ligència artificial. Bon dia, Joan. Oh, bon dia. Gràcies per proposar aquest tema, que és interessant. Sí, és un tema molt interessant. Diuen els experts que té la capacitat per revolucionar el món tal i com el coneixem. Si et sembla, Teresa, comencem presentant els convidats, no? Exacte, sí. El primer és el senyor Ernest Teniente. És catedràtic d'Enginyeria de Software de la Universitat Politècnica de Catalunya i director del Centre d'Innovació i Recerca de la Facultat d'Informàtica de la Universitat de Barcelona. Moltíssimes gràcies, senyor Teniente. Ernest, gràcies, bon dia. Sí, gràcies per ser aquí, eh? Gràcies a vosaltres i bon dia. I pels esforços d'ultimíssima hora per poder venir aquí. Sí, perquè hem tingut un petit problema, però ja està super ben solucionat. Què és la intel·ligència artificial? Què és la intel·ligència artificial? És una bona pregunta. Entenc que és la intel·ligència que no és natural i, per tant, si fos natural no seria artificial, està clar. Per tant, la intel·ligència artificial és la capacitat de la màquina de prendre decisions com si fos un humà. Fins ara les màquines les programàvem i feien el que nosaltres volíem i ara la màquina sap fer coses sense que nosaltres sapiguem massa bé per què les fa. I d'això en diem intel·ligència artificial. Però es pot comparar la intel·ligència humana amb el seu aprenentatge, amb la capacitat de decidir coses, d'improvisar, de sentir? Es pot comparar, però no es pot igualar una cosa a l'altra. Vull dir, el fet que la intel·ligència artificial necessita de dades i quantes més dades li vas donant, més capaç és de prendre relacions entre les dades que li fan prendre decisions. Però per ara no té sentit comú o no té altres coses que el que els humans sí que tenim. No té intuïció, és senzillament anàlisi matemàtica de dades que hi ha allà posades. Per ara, dius? Jo no sé què passarà d'aquí 50 anys, no en tinc ni idea. Aviam, jo volia saber d'on surt la intel·ligència artificial, perquè des de fa un any sembla que això hagi sortit així de cop i volta, quan l'empresa aquesta va obrir el ChatGPT, però a darrere hi havia una gran investigació i potser venia de la informàtica del segle passat, etc. Bé, fa molts anys que es parla d'això. Quan jo estava a la carrera fa ja molts anys i ja es parlava d'això, però al principi eren les beceroles, llavors sempre se n'ha parlat. De fet, el que és exactament intel·ligència artificial és molt ambigu. Ara quasi tothom fa intel·ligència artificial, llavors hi ha moltes maneres de fer intel·ligència artificial, però per mi tot el que sigui que la màquina pensa en comptes d'un humà és quelcom que és intel·ligència artificial, no? De manera autònoma, repeteixo, sense que l'humà li digui què ha de fer. Per tant, la intel·ligència artificial està revolucionant tots els espais, tots. Nosaltres, com que no podem parlar de tot, tenim 50 minuts en el programa, hem decidit parlar del sector de l'educació, perquè pensem que realment les persones, educant-se amb intel·ligència artificial, potser podran canviar el món, que no se sap això, eh? Per això nosaltres, amb permís del professor Teniente, l'enfocarem avui cap aquí. Coneixerem els altres dos convidats, que ells tots dos procedeixen del sector de l'educació. Hola, Frank, per ser aquí. Ell és en Frank Sabatés, professor associat de l'assignatura de Nous Entorns i Recursos Digitals de la Universitat de Barcelona. Fa un màster sobre llenguatge dels videojocs i té 15 anys d'experiència com a professor de primària, com a docent de primària. I forma part, i això és important, de l'equip didàctic d'Innovamat, que és una proposta curricular per ensenyar matemàtiques en l'ensenyança primària obligatòria. Després ens explicaràs una mica què és el que hi aporta. I la pregunta que em faig jo, perquè sempre que sento parlar d'intel·ligència artificial amb mestres, amb docents, tots tenen por que els alumnes copiïn. Això és la... Bé, bon dia. Doncs sí, sembla que quan parlem d'intel·ligència artificial a l'educació, el primer que veiem són els riscos, les pors, no? I veiem les oportunitats que ens pot oferir. Certament, quan hi ha hagut un avenç tecnològic, el món educatiu hi ha arribat tard, diem tard i malament, no? Sempre l'ha vist com una amenaça. Fa pocs dies parlàvem de quan va arribar la calculadora, relacionant amb matemàtiques, no? Quan va arribar la calculadora al món educatiu, que fins i tot va haver-hi protestes en contra de l'ús de la calculadora a l'educació obligatòria, perquè deien que així els nens no sabrien mai calcular, no? I bé, nosaltres som la prova vivent que hem conviscut amb calculadores i que sabem calcular i sabem fer moltes matemàtiques molt més enllà de fer sumes i restes. És evident que la intel·ligència artificial ens està posant contra les cordes de nou, no? És a dir, aquella manera que teníem de preguntar segurament ja no ens servirà i l'haurem de reformular. Sí, a mi m'agradaria saber la relació de les matemàtiques amb la intel·ligència artificial, amb aquesta manera nova de comunicar-nos. Bé, jo crec que l'origen de la intel·ligència artificial té molt rerefons matemàtic, no? Segurament l'Ernest ens ho podrà explicar molt millor, no? Jo el referent que tinc quan penso en intel·ligència artificial segurament és Alan Turing, no, Ernest? Sí, clarament. Doncs bé, des d'Alan Turing estem parlant de... El 50, el 1950. Sí, aproximadament, una miqueta abans fins i tot, no? Doncs quan Alan Turing comença a pensar en aquesta màquina i intenta definir aquestes lleis que ens permetrien saber si qui ens està responent és una persona o és un ordinador. I en aquells moments ja es plantejaven això, aquest dilema. Molt bé, doncs ara presentarem el segon docent. Ell és l'Oriol Casanova, professor de cicles formatius, perdó. Cicles formatius, bon dia. Ell fa classes al Col·legi Cultural de Badalona, i ens explicaràs quina institució és. Oriol, quin ambient es respira entre els professors i alumnes de cicles formatius a l'escola on tu treballes quan es parla d'intel·ligència artificial? Doncs bé, bon dia. L'ambient és molt divers. O sigui, tens aquell que diu intel·ligència artificial no, és un enemic, i hi ha aquell que et diu doncs no, la intel·ligència artificial és una nova eina que es pot incorporar en el món de l'educació, es pot aprofitar, t'ofereix moltíssimes més possibilitats. Com comentàvem abans, al món de l'educació sempre arriba una miqueta tard en el que és aquests avenços. Llavors, clar, de moment nosaltres tenim els alumnes que aprofiten aquesta intel·ligència artificial, però que de moment la gran majoria l'aprofitament que li han trobat és intentar superar els deures, no? Tenim una eina que et fa els deures i ja està. I llavors aquí falta una mica incorporar eines perquè ells puguin fer-la servir, que li puguin preguntar correctament, que puguin contrarrestar la informació que els està oferint, etc. Llavors és una mica això, aquest ball. És a dir que són com reptes en els ensenyants per aprofitar aquesta eina i a partir d'aquí ajudar a que aprenguin millor la gent, a que aprenguin a pensar, no? Exacte, correcte. Com a punt de partida, no? Correcte. Sí, bàsicament és que ofereix moltíssimes possibilitats, o sigui, la pots incorporar des del moment en el que, doncs, per exemple, el que dèiem abans, la calculadora. Fas un càlcul ràpid i ja ho tens. Doncs amb la intel·ligència artificial tu pots estar explicant i els mateixos alumnes, doncs, si els hi fa vergonya preguntar-te, els hi fa mandra, perquè moltes vegades els hi fa mandra preguntar, pregunten preguntes senzilletes en el xat GPT o la intel·ligència que sigui i ell mateix els hi respon. Però clar, aquí hi ha un exercici en el que després s'ha de veure si aquesta informació que t'està donant és vàlida o si directament és la que tu estàs preguntant, perquè a vegades la resposta no és la que estàs preguntant. A veure, el professor Teniente, m'agradaria saber... com s'ha d'ensenyar? Com s'ha d'introduir? Perquè una mica, si és que ho sabem, no sé... La pregunta és quasi impossible respondre, jo puc donar el meu punt de vista. O sigui, primer, no es pot tenir por i no es pot prohibir. Crec que és un error per un docent prohibir, ho tinc claríssim. Què prohibim? Prohibim l'ús del mòbil, prohibim moltes coses. Llavors, jo crec que s'ha de fer al revés. S'ha d'entendre que hi ha una nova capacitat, possibilitat, que ens fa sortir de la zona de confort, i no sé exactament com, però hem d'agafar això per positivar-ho i ensenyar diferent, com deia abans el Frank, per poder anar més lluny amb els nostres ensenyaments. Aquesta és l'actitud. Com es fa? Doncs ara mateix no ho sé perquè estem fa un any o dos que ha aparegut això, no? Però la idea és no tenir por, entendre les capacitats noves que ens dona i tirar endavant. Aquest és el meu punt de vista, no sé si comparteixen o no. Totalment, totalment. Jo, de fet, en relació amb les dues últimes intervencions, jo crec que aquí el que necessitem és ciutadans crítics, ciutadans que tinguin pensament crític, no? Davant de la intel·ligència artificial el que necessitem és precisament reforçar més això, no? Més que els nostres estudiants es preguntin, no donin res per suposat, siguin crítics amb les respostes que ens dona la pròpia intel·ligència artificial i, per tant, encara que ens podria pensar que el que necessitem és més formació tecnològica, també ens cal molta formació en valors, en ètica, en tot això que ens ajudarà a ser ciutadans més crítics. És a dir, és com una revolució en el món de l'ensenyament, això que estem vivint ara. És una revolució perquè crec que canvia una mica les regles del joc, no? Fins a com han anat canviant al llarg del temps. Jo explicava un exemple, podríem parlar de l'exemple clàssic de treball de primària sobre el modernisme català. Doncs anys enrere tu podies preguntar, fer un treball a primària dient títol, el modernisme català. I aleshores els nens i nenes, alguns d'ells, el que feien és utilitzar l'enciclopèdia catalana, no? I agafàvem l'enciclopèdia catalana i allà era la nostra font d'informació que agafàvem i amb més o menys gràcia doncs tonejàvem, no? Havíem vist com buscàvem un aprenentatge més competencial, que segurament això, aquesta no era la pregunta que havíem de fer d'exposar el tema, sinó que podríem fer preguntes més sofisticades, no? Com per exemple, doncs, ha rebut l'encàrrec d'Antoni Gaudí de fer un dels vitralls de la Sagrada Família, què és el que faries, no? Aquesta pregunta així directament, doncs l'enciclopèdia no te la respon i, per tant, l'estudiant ha de buscar una nova manera de respondre-la. Clar, què ens passa? Que ara aquest tipus de pregunta, doncs segurament una intel·ligència artificial com el ChatGPT potser no et dona la resposta directa, però sí que s'hi aproxima molt. I, per tant, de nou, els docents ens hem de reinventar i veure de quina manera podem veure com podem afavorir l'aprenentatge dels alumnes, tenint en compte que tenim unes eines al costat que els ajuden molt. Nosaltres ens volem referir al sistema educatiu reglat, l'oficial, perquè realment ens sembla que a partir d'aquí els altres sectors se'n podran aprofitar, podran tenir tota aquesta informació. Però és diferent per cada un dels sectors o no aprendre intel·ligència artificial? És a dir, per exemple, jo què sé, pels dissenyadors, per qualsevol sector, pels sabaters, pels... És diferent per cada sector o què? O depèn del que aprenguin a l'escola, sabran fer una cosa o una altra? Home, jo crec que al final... Des del meu punt de vista, tot passa en saber fer les preguntes correctes. O sigui, el que sí que canviarà, definitivament, són les aplicacions que tu li puguis donar en funció del sector en el que tu estiguis. Però al final, si tu saps fer aquelles preguntes concretes i aquelles preguntes que siguin les que et donaran la màxima informació o el millor resultat, el que tu vulguis, doncs llavors és aquí on tu li podràs treure tot el profit. Que una mica... És això el que estem comentant, que és el que trobem a faltar, el fet de poder aprofitar al màxim, fer les preguntes exactes per poder això obtenir la màxima informació possible. Clar, és un canvi del paradigma de pensar, no? Saber fer la pregunta. És el que comentàvem abans de l'enciclopèdia catalana i tal. Ara has de canviar la manera. O sigui, jo, per exemple, l'any passat sí que vaig veure... El curs passat vaig veure que hi havia molts... Jo tenia un tipus de preguntes fetes en els exercicis i el que veia és que els alumnes, doncs, directament ho copiaven. I jo mateix, un dia a la tarda, vaig estar... Dic, vaig a fer les meves activitats en ChatGPT. I és a partir d'aquí que vaig acabar canviant els enunciats i reformulant. O sigui, no demanava les coses tan directament, potser et demanava, doncs, mira, fes-me tot això i en base a tots els resultats que tu has obtingut, explica'm què és tot això. O sigui, fer una mica el procés invers. Llavors, bueno... Ernest Teniente, per què ara se'n parla tant d'intel·ligència artificial? Potser des de fa un any. I d'on te ve? Perquè jo penso, parlant amb el Jordi Torres, que havia d'estar aquí avui, per tant, li agraïm tot l'esforç que ha fet, però que no ha pogut ser. Ell em deia, això és un perfeccionament de la informàtica. I, evidentment, és una evolució de la informàtica. És una evolució més que perfeccionament. Sí, bueno, per mi és una evolució lògica. Sí, sí. Hi ha molts recursos invertits anualment a tot el món en fer millorar la informàtica i la tecnologia. Llavors, és evident, no? Quan jo estudiava primer de carrera, el meu ordinador no tenia disc dur i pesava 5 quilos, el més petit que podíem portar amunt. Ara portem un mòbil que té, jo què sé, 500 gigas de memòria i una capacitat de càlcul bestial. Aquesta evolució vol dir que amb el que portem a la butxaca podem fer coses que abans no podíem ni somiar de fer. Això és important. Llavors, dins d'aquesta evolució sempre s'ha volgut que les màquines raonin una mica. Per què? Home, perquè tenen més capacitat que un humà. Hi ha coses, i pensem en positiu. Sempre que parlem d'intel·ligència artificial pensem en negatiu, pensem en positiu. Hi ha càlculs que un humà no pot fer, però una màquina sí que pot fer. Llavors això és bo, perquè ens permet, no sé, no? Típica aplicació que a partir de les imatges d'una malaltia cancerígena, per exemple, i un entrenament, la intel·ligència artificial pot arribar a determinar automàticament casos de càncer que un metge no podria fer, o li costaria molt més. Sempre com a eina d'ajuda, també cal dir que no és una substitució, és una eina d'ajuda, d'entendre com això. Doncs està molt bé, no?, que puguem detectar gràcies a aquesta capacitat més persones malaltes més aviat. Doncs això és una mica el tema, no? Llavors, per què ha passat aquest canvi? Jo crec que bàsicament perquè finalment la tecnologia ha arribat a un nivell de maduresa que s'ha pogut aplicar. Aquí és lògic, parlem d'educació i parlem molt de ChatGPT, però l'intel·ligència artificial no és només ChatGPT. Clar, això està bé que ens facis la diferència, sí. No, de fet, a veure, ChatGPT és una eina de generar continguts automàticament. Abans ho deia el company, no? O sigui, abans copiàvem de l'enciclopèdia i no passava res. En el món tecnològic hi ha una eina que es diu GitHub, que quan estàs en una escola hi ha totes les solucions dels teus problemes a GitHub. Per tant, ChatGPT ens aporta una mica més de potència amb això, però ens enfrontem amb una cosa que ja existia com a docents. Per tant, aquest és un món. L'altre món és com analitzem això, com deia abans, la informàtica o la intel·ligència artificial com a eina d'anàlisi predictiva. Vull predir coses. Aquesta predicció, bàsicament, els humans tenim una capacitat limitada, perquè és lògic, perquè la capacitat que tenim de càlcul mental és limitada. Una màquina no. Tu li dones hores, recursos, energia i genera unes conclusions que no podem arribar nosaltres. Clar, fer el... Perdona, parlant amb el Jordi Torres, una de les dates que jo m'he apuntat és que el Supercomputing Barcelona Supercomputing Center fa 314.000 bilions d'operacions. Per tant, que en un moment et fa totes aquestes operacions. És això, clar, perquè aquests models són models complexos, models que han de fer moltes iteracions i molt de càlcul per arribar a una conclusió. Com més dades tens, penseu que estem parlant d'una quantitat ingent de dades que un humà no pot arribar a entendre. Si tu hi portes terabytes de dades, una quantitat brutal de dades, un humà no se les pot llegir. I un ordinador per llegir-se-les i processar necessita temps. I això és el que dona els supercomputadors, aquesta capacitat de càlcul en paral·lel que un ordinador o un telèfon doncs no té. Però un ordenador és capaç de llegir un llibre, però és capaç d'entendre el que diu un llibre en aquest moment? Un ordinador és capaç d'entendre el que diu un llibre? Si té dades que li expliquen el que diu el llibre, sí. És el que diuen. Si tu li dones un llibre i li dius com s'ha de llegir aquest llibre, ell sap com s'ha d'entendre aquest llibre, ell sap entendre aquest llibre. El que deia abans de les imatges. Si les imatges de càncers i no els hi diu res, no li porten res. Però si tu els etiquetes i els hi dius on està el problema, ell va aprenent, i d'aquest aprenentatge és capaç de determinar problemes cancerígens en imatges que no ha estat entrenat. Com es fa aquest aprenentatge? Com se l'entrena la màquina a aprendre? Mitjançant algoritmes molt complexos, el que se'n diuen xarxes neuronals, que vull dir que és una manera de reproduir el sistema nerviós dels animals, en el fons, que són a partir de dades, funciona el que en diuen el deep learning o entrenament obscur, diguem-ne, en el qual allà hi ha una parafernàlia, un mecanisme matemàtic que treu conclusions de vegades, fins i tot sembla una mica màgiques, però és així, és com funciona. El nostre públic, la nostra audiència no és especialista, però veu la televisió, i molta gent sent que diuen això ho fa l'algoritme. Explica'ns com es crea un algoritme, tu o vosaltres mateixos, i com ho reben els alumnes de cicles formatius, de qualsevon lloc. On te'l busquen? Què fan? Perquè n'hi ha que estan ben despistats i no ho saben. Doncs, al final, un algoritme no deixa de ser un conjunt d'instruccions que s'executen de manera seqüencial. Llavors, tu a partir d'aquí, doncs, estableixes el flux i li dius, doncs, mira, si es dona X condició, doncs has d'actuar de tal manera, si es dona una altra condició, has de fer una altra cosa. Llavors, al final, és el que comentàvem, és a base de dades. L'algoritme és això, instruccions, però per si sol l'algoritme no fa res. Ell el que necessita són dades d'entrada i a partir d'aquí, a partir de totes aquestes dades que tu li vagis afegint, ell et donarà una sortida. Llavors, al final, l'algoritme aquest és l'algoritme que diuen d'Instagram o el que sigui. Aquest algoritme és en funció de les dades que tu li estàs donant en base al teu comportament de navegació, allò que descartes, allò on t'hi pares una estona a mirar, doncs l'algoritme ell va aprenent que, doncs mira, si aquest usuari s'hi para en aquest tipus de contingut i ho fa diverses vegades, doncs vol dir que aquest contingut li agrada. Per tant, li en donarem més. Llavors, això és una mica el que li diuen l'algoritme, que sembla un ente superior. Sí, és que ho sembla. Llavors tu dius, on t'he d'anar a buscar jo un algoritme? És el que es pregunta la gent que va a la plaça, les dones, etc. m'entens? Perquè, clar, aquí sou tots molt especialitzats. Al final tots són algoritmes. O sigui, una recepta, a programació, per exemple, jo sempre, el primer exercici que els hi faig és fes-me un algoritme que em serveixi per fer una truita de patates. Llavors, a partir d'aquí ja tens l'alumne que diu, bueno, si tenim ous a la nevera, què passa? Deixem, els anem a comprar. Si la truita de patates la volem amb ceba, sense ceba, si tenim oli i tal. Llavors, un algoritme podria ser una recepta també, per exemple. No, està bé, afegeix. Frank Sabatés. Jo m'he quedat amb un dels comentaris que ha fet abans l'Ernest, que era sobre la medicina, no? Com veiem la intel·ligència artificial com un assistent, no? Hem vist clarament com un aliat, com una tecnologia que ens ajuda, i en canvi, quan pensem en educació, tots aquests tres adjectius que per l'assistència, de l'ajuda, doncs no la veiem, no? I ens hem posat ràpidament amb els riscos i els perills. I jo crec que la nostra funció, quan parlàvem d'això, de com ho podem treballar a l'escola en els diferents graus, doncs primer és aquesta, no? És considerar-la com una aliada, no?, la intel·ligència artificial. Parlava també sobre com aprèn, no?, aquesta intel·ligència artificial. Doncs hi ha experiències, també per ben petits, jo estic molt especialitzat en primària, hi ha experiències de com podem entrenar un model d'intel·ligència artificial per veure quins biaixos pot tenir. Jo vull només dir que el fill del meu nebot, en Martí Carreras, al Caràs, va al col·le Sant Nicolau de Sabadell i està encantat, té 6 anys i està encantat, fa sumes, restes, no ho sé, però li agrada molt les matemàtiques. I va ser una mica a partir d'aquí que quan el senyor Jordi Torres o tu mateix, Ernest, deien sí, una bona formació de matemàtiques és important per tenir una formació d'informàtica després. Efectivament. I ells ho feien precisament amb el mètode d'Innovamat. Bé, de fet, no som un mètode, sinó som una proposta que oferim molts recursos. Explica'ns-ho clar. Bé, som una proposta educativa que en aquests moments estem des d'infantil fins a tercer de l'ESO, d'ensenyament i aprenentatge de les matemàtiques. Nosaltres donem recursos als docents per fer unes matemàtiques més competencials, més significatives, més vivencials. De fet, em feia gràcia el que deies, perquè evidentment, quan pensem en matemàtiques, pensem en sumar, restar, multiplicar i dividir, és el que ens quedem en aquest punt. Però la nostra proposta és una proposta competencial, que el que pretenem és que els infants raonin, pensin, facin connexions, comuniquin, és a dir, fem un pas més enllà dels purs continguts, perquè creiem que això els ajudarà a ser millors ciutadans, pel que dèiem abans, per ser més crítics, fins i tot. Sí, sí. En Martí m'ho va ben explicar en el dinar de Nadal. En aquest entrenament de la intel·ligència artificial que comentaves, està basada en supercomputadors que estan en mans de les superindústries. Hi ha algun perill en el futur més o menys proper de que orienti la humanitat cap a uns d'una forma concreta, perquè és clar, si està en mans de grups concrets i aquests són capaços de dissenyar intel·ligències artificials, hi ha perills amb això. Totalment. De fet, el que deia abans el company sobre l'algoritme, aquest algoritme que ens controla i ens guia, de qui és, qui hi ha al darrere de tot plegat. Aquest és un dels riscos que hi ha, saber qui ha entrenat aquesta intel·ligència, per què m'estan suggerint això. Però, de fet, això ja ens està passant des de fa temps. Per casualitat ens apareixen anuncis al nostre navegador sobre cerques que acabàvem de fer fa poc, ens suggereixen compres. És a dir, que en el fons ja fa temps que estem sent una mica condicionats o guiats. Clar, aquí si no som suficientment crítics com per saber per què m'estan oferint això en aquest moment, doncs caiem en riscos, evidentment, sí. I la Unió Europea està... Perdona. No, jo crec que amb això, Joan, hi ha un tema que totes les eines noves tenen un problema ètic de com s'utilitzen. Llavors, qualsevol cosa que se'ns pot... Un martell podríem fer per petar el cap de la gent i no el fem servir per això. És bo o dolent un martell? És un martell, no? Ja no ens preocupa això. Què li passa a la intel·ligència artificial? Doncs el mateix, no? És a dir, el problema és com l'utilitzem. Doncs si l'utilitzem amb un bé que sigui positiu, doncs és fantàstic. Si l'utilitzem per fer mal, doncs és fantàsticament horrorós perquè llavors fa una cosa que no fa. I crec que això és un debat important també, que no sé si som els persones més adequats per tenir-lo, jo no m'hi considero molt, però em sembla evident això, diguem-ne, com ho utilitzem. Llavors, ara la intel·ligència artificial és gratuïta perquè justament s'està, diguem-ne, ampliant el consum i jo estic convençut intuïtivament que algun dia es farà pagar. Llavors, és com si es posa un caramel a la boca i llavors ens el treuen. Llavors, el dia que es faci pagar, tornarem a un altre tema ètic, no? És a dir, quan es discuteix si les ciutats han de tenir un centre de ciutat que només s'hi entri pagant un royalty, també és un tema que distingim entre la gent que té més recursos econòmics i la gent que en té menys. Doncs aquests problemes són més ètics barra socials que no pas tecnològics, no crec? No sé si esteu d'acord amb això. I la Unió Europea està per la labor per posar lleis, ordre en tot aquest terreny? Ja fa molt temps que hi està treballant. Però hi ha una diferència molt gran entre Estats Units i la Unió Europea. Bueno, això amb tot, això amb la tecnologia és evident, sempre porta molt avantatge, llavors, això és molt complicat, perquè també a vegades... El que sí que és evident, que la tecnologia per davant de les lleis, i sempre farem lleis per coses que ja han passat, que està bé, de cara al futur, però vull dir que si l'intel·ligència artificial porta aquí, segur, 3-4 anys ja potent, quan sortiran aquestes lleis potser han passat ja 4 anys més, no? A mi m'agradaria preguntar als professors, i tu també, Ernest, a quina edat s'introdueix la informàtica i de quina manera s'introdueix a l'escola? I, en aquest cas, el tema de les matemàtiques, que sembla que és un dels factors importants, que els nanos ho aprenguin d'aquesta manera diferent que deies tu, Oriol Casanova. Bé, de fet, la informàtica jo crec que s'incorpora des de ben petits. De fet, tant al currículum de primària com de secundària ja tens competències digitals pels alumnes. Clar, la cosa és quin tipus d'eines incorpores dins de totes aquestes competències digitals i com les incorpores, no? O sigui, al final d'eines informàtiques tens una aplicació que, per exemple, t'ajudarà a assolir els teus conceptes matemàtics, etcètera, i també tens altres eines com, per exemple, qualsevol eina ofimàtica, que aquesta és totalment necessària a dia d'avui i també és important afegir-la. Llavors, sobre la pregunta, jo crec que les eines informàtiques s'incorporen des de ben petits. El que sí que ha d'anar canviant és una miqueta l'ús i no s'ha de descuidar, sobretot, quin és el profit que se li pot treure a cada una i com s'ha de fer servir. De fet, els nens de 11 anys ensenyen als avis com programar... Sí, és veritat. Mira, avi, el telèfon, home, això es fa així. De fet, aquí a Mataró fa poquet, un grup de joves i adolescents han ensenyat a gent gran com utilitzar el telèfon mòbil per poder entrar a la meva salut o fer les gestions bàsiques. Sí. És a dir, que els nostres nois i joves en saben molt, però, de nou, la funció de l'escola hi continua sent i hem de començar d'hora. Pel vocabulari que estem utilitzant, molt la paraula informàtica, no? A molts dels oients segurament es recordarà a l'aula d'informàtica, no? Quan anàvem a l'escola i van arribar els ordinadors i teníem aquella aula on hi havia tots els ordinadors i anàvem potser mitja hora a la setmana, no? O si teníem sort. Aquí un dels nostres referents, en Seymour Papert, deia que com era que hi havia una aula d'ordinadors si no hi havia una aula de llapisos? Ningú anava a l'aula de llapisos. No ho havia sentit mai, això. Amb aquesta metàfora, amb aquesta idea, el que volia dir és que no havien de tenir un espai separat per la informàtica, sinó que la informàtica havia d'estar en el dia a dia dels nostres estudiants. Afortunadament, tant els avenços tecnològics que han fet reduir molt els costos d'aquests dispositius han fet que puguem integrar els dispositius digitals en el dia a dia dels estudiants. Jo volia afegir una cosa aquí. La informàtica és matemàtica aplicada, això és evident. I com s'encenen les matemàtiques a secundària o batxillerat ens porta un problema, que és que tenim molt poques vocacions femenines. I això és un tema molt, jo crec que és molt preocupant i que se'n parla poc, perquè parlem de la por de la intel·ligència artificial, però clar, amb una tecnologia que ratlla aspectes ètics, resulta que el 80%, 85% dels alumnes de la facultat d'informàtica són homes, i només el 15 o el 17 són dones. Això és molt curiós, perquè quan jo estudiava, el 40% eren dones i el 60% eren homes. Per tant, en uns quants anys s'ha trencat. I crec, sense ser expert en el tema, que molta part ve de com s'ensenyen les matemàtiques en els nivells baixos, perquè la gent no és una cosa que els motivi. Potser no s'ensenyen bé, no en tinc ni idea, o potser no sé exactament, no? Però vull dir que sí, aquest problema el tenim. Frank, i com s'ensenyen les matemàtiques? L'Ernest Teniente ens estava dient que depèn de com s'ensenyin. Doncs mira, aprofito per respondre a l'Ernest, sobretot amb el comentari que acabes de fer sobre aquest biaix de gènere. Ens trobem en un... Ahir mateix celebràvem el Dia de la Nena i la Dona a la Ciència, amb aquestes vocacions estem, i és un dia que necessitem, desgraciadament, reivindicar que les dones tinguin visibilitat en aquestes àrees, perquè estan completament invisibilitzades. Com s'ensenyen les matemàtiques? Home, jo el que podria dir és que, afortunadament, cada cop les ensenyem millor, cada cop estem més preparats per ensenyar-les millor, d'una manera més, com dèiem abans, més competencial, més significativa, començant a través de la manipulació cap a l'abstracció. I això cal fer aquest esforç de no reduir les matemàtiques, com dèiem abans, a simples càlculs o només als algoritmes, sinó entendre els algoritmes i com es fan des de ben petits. Per això el que ens cal és formació. La formació inicial dels docents, i no només la inicial, sinó la permanent per estar actualitzats, no? En els cicles formatius, que ja són els nanos una mica grans, perquè aquí estàvem parlant del fill del meu nebot, en Martí Carreras Alcaraz, que a ell li agraden les matemàtiques, té 6 anys, que encara està obrint els ulls al món. Els teus alumnes són ja més granadets. Sí, els meus alumnes són més grans i precisament el problema que... per dir-ho, problema, que tenen és amb les matemàtiques, que per exemple ells, clar, jo agafo alumnes que venen, comencen a grau mitjà i si tot va bé continuen a un grau superior i llavors ja aquí quan acaben el grau superior alguns diuen, doncs ara vull anar a la universitat, i el problema que tenen és, ostres, i les matemàtiques? Llavors, en aquest sentit, clar, ells porten 4 anys sense fer matemàtiques. A alguns els agradava molt, però d'altres, doncs, sincerament, per ells ha estat un alleugeriment de poder desprendre's d'aquesta assignatura. Llavors, quan es troben en aquest moment, és dir, ostres, i ara què passa amb tot això de les matemàtiques? Llavors, és molt curiós, perquè al final, clar, tu estàs pràcticament, els estàs fent informàtica i els expliques més d'una vegada que matemàtiques i informàtica van molt lligades, van molt agafades de la mà. I en aquest sentit, doncs, clar, troben a faltar una mica aquesta aquesta eina, aquestes matemàtiques que han deixat de fer durant tant de temps. Ernest Teniente, i s'haurien d'explicar d'una forma diferent a les matemàtiques de cara després en aquest món que ja comença a caminar? No, desconec com s'expliquen, per tant no em posarem terrenys que desconec, no? Però sí que és evident, nosaltres tenim sort que hi ha molta selectivitat per entrar, per tant ens arriben alumnes molt bons, a nivell curricular, si més no. Les intel·ligències sabeu que són moltes i de molts tipus, ara parlem de la intel·ligència acadèmica només, però sí, són alumnes molt ben preparats. Però jo crec que, jo parlo pels meus fills, no? És un tema de motivació, de com... Això passa en molts temes amb la docència, no? De com el professor motiva a aprendre aquella matèria, no? Si és l'alumne que ha d'arribar motivat, o és el professor que ha de motivar l'alumne. Jo soc de la segona opció. L'obligació d'un docent és motivar un alumne a ensenyar història, matemàtiques o física, no? Llavors, no sé. Crec que aquest és el problema, és aquest, no? Si el professor comença a classe dient això és molt difícil, ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat la classe. Totalment, les expectatives que tenim condicionen moltíssim. De nou, quan reduïm les matemàtiques a la dificultat, els càlculs difícils, complicats, llargs, incomprensibles, ens oblidem de la bellesa que té la pròpia assignatura, no? No només l'assignatura, sinó la disciplina. La idea és que no ens arribin estudiants que tinguin por, no? És perdre la por de nou a les mates, sobretot per perdre la por el que necessites és comprendre. És transparència davant de l'aprenentatge, no una caixa opaca com l'algoritme que parlàvem abans, sinó saber com funcionen les coses ens ajuda a entendre-les, viure-les i estimar-les més. Quina és la bellesa de les matemàtiques? La bellesa de les matemàtiques, això, jo de formació soc mestre i jo em vaig reenamorar de les matemàtiques de gran. Em vaig reenamorar de les matemàtiques precisament estudiant didàctica de les matemàtiques. I per mi la bellesa principal està en la resolució de problemes. I pensar. En la cerca de patrons, en les connexions. Per mi aquest és el punt interessant. Quan penses en matemàtiques i quan els preguntes als nens i nenes sobre matemàtiques, o fins i tot en adults, ens imaginem aquell senyor que sortia a la tele que feia aquelles sumes tan ràpides, us recordeu? I feia totes aquelles sumes. I realment els matemàtics no sumen ràpid, sinó que el que intenten fer és això, establir relacions, establir connexions, detectar patrons, i aquesta detecció de patrons precisament ens connecta molt amb el tema de la intel·ligència artificial, no? I l'abstracció. I l'abstracció, que és la bàsica. Per resoldre un problema és saber abstraure el problema. Llavors, una persona que només és tècnica i no entén el domini en el qual està aplicant... O sigui, la intel·ligència artificial, tornem aquí, no? S'aplica a 50.000 llocs, agricultura, indústria, 4.0, medicina, molts llocs. Llavors, clar, com tu apliques, per aplicar has d'entendre el domini. Jo no sóc enginyer agrònom, però he d'aplicar intel·ligència artificial en el món de l'agronomia, no? Llavors, com ho faig? Doncs, bueno, aquesta abstracció et permet una mica també entendre el domini en el qual apliques la teva solució. Estic pensant en l'Alan Turing, la pel·lícula, com va ser capaç de desxifrar l'enigma perquè va canviar totalment el paradigma de com volien desxifrar el codi, no? És això, no? Sí, sí, bàsicament és això, sí. Molt bé, gràcies, Joan. Quan t'he presentat, Frank, he dit que eres de l'equip didàctic d'Innovamat i no em resisteixo a acabar el programa, encara ens queda un quart d'hora, sense que tu ens expliquis les dues o tres coses més originals i diferents d'aquest sistema d'Innovamat, perquè els nostres oients sàpiguen de què parlem. Bé, de fet, nosaltres venim d'una tradició d'ensenyament de les matemàtiques que ja ve de lluny. El que fem és recollir i veure de fonts que ens han inspirat molt, a l'escola holandesa, com l'Institut Freudenthal, a l'NCTM, que serien l'Associació de Professors de Matemàtiques d'Estats Units, entre d'altres, amb aquesta visió d'oferir una seqüència, una proposta d'activitats per poder seqüenciar tant sigui la numeració i el càlcul, aquesta part que parlàvem abans, com el treball de tots els processos matemàtics, doncs la resolució de problemes, la comunicació, les connexions, el raonament, i això el que fem nosaltres és proposar als docents, tant des d'infantil, primària com secundària, una seqüència d'activitats en les que els infants van treballant competencialment, com a través de sessions d'aula, dirigides pel docent, amb alguna pràctica sistemàtica individualitzada, que en aquest cas sí que fem servir la tecnologia, perquè se'ns adapta molt bé, ens permet molt bé ajudar els alumnes quan s'encallen i poder-los oferir activitats que els ajudin a progressar. Tornant a la intel·ligència artificial, gràcies, Frank, quins temes ètics planteja? Tu n'has apuntat alguns, Ernest Teniente, com a professor d'universitat, com a catedràtic. Home, temes com ara, per exemple, si tu apliques intel·ligència artificial amb unes dades d'entrada que estan esbiaixades perquè les persones que cometen delictes són d'una determinada raça, doncs la intel·ligència artificial buscarà culpables amb els d'aquella raça. Un exemple, per exemple. Bueno, el que estic dient, vull dir, agafes dades policials i resulta que en un determinat territori, dades policials, i la gent que comet delictes són, no vull dir una raça concreta, qualsevol raça, blancs, m'és igual, no? Quan tu agafis aquella intel·ligència artificial i poses en un altre barri, en un altre context, anirà a buscar els culpables, diguem-ne, amb aquella raça. Perquè, clar, ella ha après que els delinqüents són d'aquella raça. O amb el tema mèdic, resulta que si hi ha patologies que es donen més amb dones que amb homes i tu entrenes la intel·ligència artificial amb dades d'homes, quan l'apliques a dones, el resultat pot ser erroni, o pot ser incorrecte, o ja no dic menys eficient, pot ser incorrecte. Doncs, clar, les dades d'entrenament són bàsiques, perquè sense unes bones dades d'entrenament, la intel·ligència artificial pot arribar a conclusions que no són correctes. Si parlem de regar un camp, doncs no passa res, bueno, passa poc, farem servir més o menys aigua o se'ns morirà alguna planta, però si parlem de temes mèdics o de temes policials, allò és molt complex, molt diferent. I el que feu vosaltres en el laboratori, presenta'ns el laboratori del qual tu estàs. Em sembla que has dit que fèieu... Fem innovació, bàsicament és un laboratori que fem dues coses, innovar i formar estudiants. Fem innovació amb estudiants, llavors... La intel·ligència artificial... Clar, les empreses necessiten aplicar intel·ligència artificial, molts cops no saben com fer-ho perquè és un tema d'innovació, l'empresa encara no està 100% preparada per assumir tota la demanda que hi ha i, per tant, des de la facultat fem projectes per aplicar intel·ligència artificial a millorar serveis que ofereix l'empresa o rendiments que ofereix l'empresa. Posaré un exemple, no? Una empresa catalana, una start-up catalana que està al Baix Llobregat i que es digui instal·lar sensors per sistemes de reg, no? Doncs la idea és aplicar intel·ligència artificial perquè a partir de les dades dels sensors, del cicle de vida de les plantes o dels arbres i de la temperatura i de la sequedat de la terra, reguem o no reguem de manera més intel·ligent. És a dir, no reguem una hora cada dia a les 5 de la tarda, sinó regarem o no regarem en funció d'unes dades que ens diuen que cal regar o que no cal regar. Aquest és un exemple. Un altre exemple, quan fem màquines que prenen mesures amb una cadena de producció de Seat, per exemple, o de qualsevol empresa automobilística, com que la màquina és un hardware, es va desajustant. Desajustar la màquina pot provocar parar la cadena de producció. I això és molt costós, això val molts diners. Per tant, si pots preveure que la màquina es desajustarà, pots fer intervencions petites sense aturar la cadena de producció. Clar, perquè abans parlaves de regar i ràpidament m'ha vingut al cap la sequera. És a dir, tots els càlculs que havíeu fet d'una manera, amb la sequera que estem tenint darrerament, quan els heu de canviar o... No, els càlculs no... Aprèn de les dades, llavors no has de canviar càlculs. Les dades em referia, sí. Les dades van canviant i canviant les dades van canviant les conclusions, no? Per tant, si hi ha menys plou menys, haurem de regar més. Però això ho decidirà la intel·ligència artificial, no nosaltres. Nosaltres ens hem de preocupar de donar-li bones dades. O, per exemple, vam fer un projecte molt interessant per Volkswagen i Seat i Cupra de com millorar el rendiment per refredar les bateries dels nous cotxes elèctrics. Aquest també és un problema, això gasta molts diners. Llavors, ara es fa en base només de la temperatura i la idea era incorporar també el recorregut per refredar o no refredar. Recorregut vol dir si pujo o baixo, quan he d'accelerar, quan no he d'accelerar. Si jo sé el recorregut, puc predir que em passarà d'aquí 3 hores, o d'aquí una hora, o d'aquí mitja hora, i refredar en funció del recorregut. El que potser costa una mica de veure que sembla màgia és que tu apliques això a 10 recorreguts o 100 o 1.000 recorreguts i funciona, i et donen 100 recorreguts nous i segueix funcionant, encara que la màquina no els coneixia, d'acord? I aquesta és una mica la gràcia de la tecnologia. És a dir, que la màquina aprèn dels seus errors, també, o aprèn de les seves dades. La màquina aprèn de les... S'autoalimenta. A veure, hi ha un procés de configuració. Tu has de, com a enginyer, tu has d'ajustar quins són els paràmetres rellevants o no. Clar, quan fem anàlisi de dades tenim infinitat de paràmetres, molts dels quals a un humà li poden semblar rellevants, però realment no ho són. Això és una cosa molt curiosa. A tu et sembla que allò és clau, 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 i allò no té cap importància amb les decisions que es prenen. Llavors, hi ha un període d'ajustament de trobar... Clar, això no és que agafo una cosa al supermercat i ja puc fer la truita perquè tinc els ous. No, no. He de fer sofregit, he de fer moltes altres coses, cadascú fa de la seva manera. Per tant, la idea és que s'ha de configurar per resoldre aquell problema. Un cop el tinc configurat, ja està. Jo voldria saber si les màquines ens podran suplantar algun dia a les persones i com ho notaran els nens de les escoles, els dels cicles formatius de l'Oriol Casanova o els del Frank. Home, jo arribar a suplantar no crec. O sigui, crec... Bueno, tampoc vull dir... Al final tot canvia molt, però ara per ara jo crec que no. No es veu això. Jo crec que no, sí. És el que comentàvem al principi, que no es tracta de substituir. O sigui, al final, és el que estem comentant, són eines que han d'ajudar tant oficis com docència com qualsevol altra. O sigui, són eines que aportaran el seu granet de sorra i la idea és que no substitueixin. O sigui, la idea és que millorin processos i puguin arribar a certs llocs on les persones no hi podem arribar i llavors que nosaltres ens podem dedicar a altres tasques, com per exemple configurar les màquines, donar-los dades d'entrades, analitzar situacions, etc. Però jo crec que arribar a suplantar, no ho sé, no crec. Per sort, sentiments com l'amor, l'empatia, la sensibilitat, això deu ser impossible. Bueno, impossible no, però ens caldrien 14 genis una darrere l'altra per dissenyar-ho. Jo volia preguntar una cosa més, a part d'això de l'amor, Joan. De quina manera canviaran llocs de treball? Perquè estem fets moltes pors. Vindrà la intel·ligència artificial i tots els que feien aquest lloc de treball ja se n'anirà. O si seran coses una mica més triades, és a dir, el que fa una persona que està treballant a la policia, doncs no ho haurà de fer així, sinó d'una altra manera i s'hauran de buscar noves coses. Ernest? Aquest és un debat que no sé si en 5 minuts tenim temps de fer-lo, perquè és un debat que ens pot portar a 2 programes o 3. No, farem més programes, no pateixis. A veure, jo crec que hem de ser conscients que la tecnologia genera atur, genera un tipus d'atur. Hi ha feines que feien les persones... Genera atur, has dit, sí. Un tipus d'atur. És evident, és una mica el que deia l'Oriol abans, no? O sigui, evidentment, una empresa que fa logística, que ha de servir 1.000 comandes en un dia per tot Catalunya, no hi ha cap humà que sigui capaç de fer-ho òptimament. Hi ha algoritmes que sí que ho poden fer, això. Clar, aquesta persona, bueno, una empresa necessita 3 persones per fer aquesta feina, amb eines tecnològiques basades en intel·ligència artificial, amb una persona que supervisi el resultat n'hi ha suficient. Ha generat 2 llocs d'atur. Jo crec que això és una cosa que sembla passant de puntetes, però a mi m'agrada dir-ho clarament. Jo, quan era jove, hi havia una cosa que es deia agències de viatges. No sé si us en recordeu. Els joves d'avui no saben què és una agència de viatges. Per tant, s'ha generat atur gràcies a eines que tots coneixem. També s'ha generat perquè l'empresa o el sector no s'ha sabut reciclar i canviar el modus operandi, no? Llavors era millor que ho obtenia amb una eina que el que em donava una persona. Per tant, clar, també és curiós això, no? Però, evidentment, aquestes feines, com deia abans l'Oriol, estic totalment d'acord, s'han de canviar. Llavors alliberarem gent que fa unes coses que són molt monòtones i repetitives i podran fer coses que siguin més, esperem, interessants. Però jo crec que és important que canvia... Entendre que canvia la manera de treballar, com va canviar la revolució industrial o com va canviar... Per mi el repte és com capacitem a la ciutadania per poder accedir a aquests altres llocs de treball. Aquests llocs que estan desapareixent, doncs hem de tenir gent que també pugui accedir als altres. Ara us vull fer ja, és la darrera pregunta, la del milió, com que sou 3 a contestar. Com veureu? Si mirem al darrere veiem d'on venim, però podem mirar a 20 anys vista o a alguns anys vista? O és difícil això, que sí? Podem mirar, seguirem progressant i seguirem millorant. Jo estic convençut, jo soc optimista per naturalesa i a mi no em fan por aquests canvis, els hem d'assumir, els hem de tractar i enfocar-nos cara a cara, no veig cap problema. Jo et diria, com a mínim en l'ensenyament obligatori, infantil, primària, secundària, que els canvis són tan lents que 20 anys no és res. L'escola ha canviat molt... Hauria d'haver dit 50. Sí, però l'escola ha canviat molt en molts aspectes, però en d'altres anem molt a remolc. Per tant, segurament, per desgràcia, la meva previsió és que arribarem tard, com sempre. Sí, i tu, Oriol? Sí, jo crec que, per desgràcia, igual, arribarem tard, però sí, jo crec que s'ha de veure com una oportunitat per canviar les coses i per modificar aquest sistema, aquesta manera d'ensenyar i aquesta manera de transmetre coneixements als alumnes. Què diríeu? Els professors, bàsicament, els docents, professors d'universitat, de tot arreu, que l'única cosa que parlen és de por, de tenir por. Doneu-los algun missatge, si us plau. Mira, la primera cosa que els aconsellaria és que ho provin. És a dir, que provin diferents eines d'intel·ligència artificial, a part de les més conegudes com hem vist ara, que facin una cerca, que ho provin i que es formin. Ara és una oportunitat en què estan sortint oportunitats formatives sota les pedres, que intentin buscar una formació que els doni resposta a les seves necessitats i que, sobretot, jo crec que els tranquil·litzarà i els farà perdre aquestes pors inicials, que són completament lògiques i comprensibles. Oriol? Sí, doncs una miqueta la mateixa línia, la formació. Formació és molt important, formar-se en aquest tipus de coses i sobretot, agafar una tarda i agafar els teus exercicis, agafar qualsevol eina i comença preguntant pels teus exercicis i després comença preguntant qualsevol altra cosa. 30 segons. Un canvi de mentalitat. Hem de canviar la mentalitat del docent, des de primària fins a la universitat. Molt bé. Gràcies, Ernest Teniente, gràcies, Frank Sabatés, gràcies, Oriol Casanova i gràcies, Jordi Torres, catedràtic d'Arquitectura Computacional i fundador del Supercomputing Center de Barcelona, com diu, el portarem aquí. Gràcies a tots i als nostres oients que celebrin demà el Dia Mundial de la Ràdio. Nosaltres ho hem fet amb aquest programa tan interessant aquí al Cruïlla d'Europa, que el podran sentir per la xarxa durant tota la setmana. Gràcies a tots per haver vingut aquí als estudis de Mataró Ràdio. Gràcies. Gràcies a vosaltres.